Iniciem el recorregut diari pel Pla de Govern del Consell per la República, que construirà república a partir del mandat de l'1 d'octubre. Desplegament institucional del Consell. Les persones inscrites al registre ciutadà som el cens del Consell, l'embrió de les institucions republicanes. Per responsabilitat, legitimem-lo i fem-lo créixer. Uneix-t'hi. Participació. Fem del Consell l'espai on construir una nova cultura participativa al segle XXI. L'eina que ens permeti accedir a debats i votacions periòdiques. Democràcia directa. Com més inscrits, més inapel·lables els resultats. Legislació republicana. Impulsem la participació en el debat constituent. Promovem l'elaboració d'una Constitució al Parlament, o en el seu defecte, la creació d'una Assemblea Constituent. Anticipem-nos-hi a través d'iniciatives legislatives populars que fonamentin la futura legislació catalana. Consells locals. Duem el Consell per la República al territori i comencem a actuar, sense esperes. Els consells locals són grups de treball de tots els colors, multidisciplinars i units, pensats de baix a dalt. Despleguem la República Catalana als barris, pobles i ciutats. Base ciutadana. Despleguem polítiques republicanes legitimades pels inscrits al Consell per la República. La força política depèn de la base ciutadana, del poble. Registreu-vos-hi, participeu als consells locals i construïm plegats la república que volem. Valora els projectes del Pla de Govern.